Ester Orambist, el senyor Castejón, que estem perdent subvencions. Jo, més que subvencions, jo diria que és una burla. S'ofereixen també a que a mediar en les subvencions, a treballar pel poble. Això és una frase. Això és una frase en el sentit que Vinaròs té una DL que se n'ocupa tot el sistema de subvencions, tant de Generalitat com de l'Estat, que passa religiosament a la Consellalia, i cada Consellalia pues actua de acuerdo a lo que creu que ten actuar. Però parlem de subvencions de Generalitat. Anem a veure, aquí en tenim una perquè vostès se facin una idea de la magnitud. Per a la integració comunitària, quantitat proposta, 1.719 euros. L'Ajuntament s'en té que gastar 22.000. O sigui, jo a vostès lo regalo una roda de cotxe i el cotxe el posen vostès. Així de clar. N'hi ha més sangrants, que és exactament a la que se referia el senyor Mariano Castellón. Ajudes per a la digitalització de la documentació històrica dels arxius municipals. Bé. Magnífic. Si no, diem a continuació que l'Ajuntament de Villajoyos li donen 66,88 euros. Cal d'Orihuela, 214. Cal d'Ells, 292. Cal d'Angemesí, 1237. I cal d'Albaida, 84,59, entre altres. Recordar que les competències en cultura, en educació, en sanitat, en benestar social i altres més són exclusives de la Generalitat. O sigui que tot això no tindria que costar un duro als ajuntaments, que ja tenim els nostres propis gastos i els nostres propis problemes. Però bueno, en aquesta dinàmica de donar ajudes, donar ajudes, donar ajudes, el que realment està fent la Generalitat és ofegar els ajuntaments o acusar-te de que no acudixes a les ajudes. Evidentment, nosaltres, per molt bonic que sigui la digitalització de la documentació històrica dels arxius municipals, el que no fem és posar a treballar un funcionari que potser té que estar 3 dies preparant un expedient perquè li donen 66,88 euros o 223.000 euros. Sí, és un tema que quan s'emprengui l'emprendre l'Ajuntament de Vinaròs, si creu que l'ha d'emprendre i ho pagarà en la totalitat, però per almenys ho estalviarem tota aquesta sèrie de paperasses. Crec que el tema és ben clar. I així, pues, totes les subvencions de la Generalitat venen així. Si és per una asfalta d'un carrer o una asfalta o una obra important i la quantitat és important i l'hem de fer, perquè és de la base, si s'ha de fer, pues se fa i se tramita. Bé, tenim un altre apartat que és el tema de les queixes del Partit Popular en quant a que li estem negant informació. Jo diria que això ja és que és una guassa. O sigui, no es pot agarrar ni en sèrio. Aquest ajuntament, cosa que no passava en l'ajuntament anterior, m'estic referint al de Jacinto Moliner, que els concejals tenien prohibida l'accés als funcionaris. Aquí no s'ha prohibit mai ni l'accés a la informació i tot és una orquestació per desequilibrar, per donar faena, perquè vostès també treballen en el mes d'agost. I bueno, jo sí que hi diria una cosa. L'Ajuntament de Vinaròs en les actituds sí que ha canviat, però en el que respecta a documentació no ha canviat. Este és un acte de Junta de Govern de l'1 d'octubre del 2002. Modelo Jacinto Molina, el mateix que s'està empleant ara. Això són totes les factures que van a aprovació a cada Junta de Govern, dels quals una còpia se'ls fa arribar als partits de l'oposició. Aquí tenen qui és el proveedor i qui és l'import. I baix en intervenció està el paquet de factures a la seva disposició i a les altres consellers també, els de l'equip de govern, perquè cada un pugui mirar i pugui investigar el que vulgui. Pretendir que ara s'agregui una tercera columna, que després seria una quarta, que després seria una quinta,
perquè en la primera columna diu import, en la segona tindria que dir la conselleria, en la tercera acabaríem dient de que, quin va dir el compte de la factura, i a la quarta, si dos possibles, un ha anat al grup de dalt i l'altre al grup de baix. O sigui, la relació arriba a estos nivells. De totes formes, no mos estranya que el Partit Popular desconfia, jo no crec que desconfia, però bueno, vaig a dir-ho així, en tant en quant, nosaltres en que tenim de l'època d'ells una factura que se deu a la UTE de 21 milions de pessetes, factura que no va voler firmar ni el senyor Jacinto Moliner, ni cap regidor, ni cap funcionari, i per tant, com ells no la van voler firmar, pues està pendent de pago. Això sí que era una irregularitat, i continua sent una irregularitat. De factures d'aquestes no n'hi ha ni una en l'Ajuntament de Vinaròs, almenys que no s'ha dit. Per tant, aquí l'únic que es tracta és de crear confusió al carrer, i l'únic que es tracta és d'incordiar el màxim possible a l'equip de govern, i l'únic que es tracta és d'omplir els diaris. D'aquests temes ne continuem parlant en els pròxims dies, però bueno, vostès en aquest moment la informació del tema. I l'altre, ja dins d'un context general, voldria fer una mica de reflexió de l'actitud reiterada del PP al llarg de 5 anys. Vostès no recorden res, segur que no recorden res, en el qual el PP hagi estat d'acord. Primer se van a posar a la plaça de la Meda. Van estar 6 mesos o un any en plaça de la Meda. Després li va tocar el passeig marítim. Ara menys, però també hem tingut passeig marítim diàriament. També la ciutat esportiva. Molt temps després se van oposar a la comissaria policia, al projecte Castor. Van bloquejar el supervial de la costa nord. Estan en contra del polígon industrial i del port. Què volen que es digui del port? O sigui, del port van estar en contra de totes les actuacions, i quan l'Ajuntament va ser capaç, en companyia dels col·lectius pescadors, nàutic, industrials, d'arribar a un acord, i arribar a un acord amb la Generalitat, que és el que va propiciar que es pariés el projecte, doncs és veritat que el PP és el promotor, és l'ente que fa possible, que ha fet possible que Vinaròs se desenvolupi en aquest sentit. A 3, és curiós, la residència o està lluny o és menuda. La guarderia és menuda. El quin col·legi, que era un solar que havia triat 3 o 4 anys antes, l'empresa que fa, l'empresa pública que fa els col·legis per la Generalitat, era menuda.